En aquest vídeo vull parlar del context switching i explicar alguns consells que segueixo durant el meu dia a dia per ajudar a mitigar-lo. Però primer de tot, què és el context switching? El context switching és aplicable en qualsevol context professional que requereixi concentració i esforç mental de forma continuada. Per tant, aquest no és un concepte exclusiu d'un únic sector, sinó que és extensible a moltes altres àrees. El context switching té dues interpretacions diferents dins de l'enginyeria del software. Des del punt de vista de sistemes operatius, fa referència al procés d'emmagatzemar i recuperar l'estat del sistema durant la transició en l'execució dels processos. Fora del vessant més tècnic, el context switching fa referència al procés mental que es produeix a causa d'una interrupció durant el temps en què estem immersos treballant en una tasca. Seguidament, explicaré com es produeix aquest procés, també conegut com multitasking, i per què esdevé un problema en aquelles persones que han de desenvolupar tasques que requereixen una activitat mental immersiva i sostinguda en el temps. Finalment, explicaré també algun consell personal per evitar o suavitzar-ne els efectes. Per entendre el problema que suposa el context switching, primer cal conèixer bé l'escenari en el qual es produeix. La realitat del desenvolupament de software és que requereix dedicar una gran quantitat de temps a escriure i revisar codi i aprofundir en la resolució de problemes lògics que necessiten tota l'atenció del nostre cervell. Assolir un bon rendiment en la resolució d'aquestes tasques depèn en bona part de la nostra habilitat per submergir-nos en profunditat a la tasca a desenvolupar. Aquesta immersió requereix temps i esforç mental. El context switching succeeix quan es produeix una interrupció prolongada durant el temps en el que estem immersos en una tasca. Una interrupció pot ser, per exemple, una trucada, el soroll de l'oficina, una reunió o començar una nova tasca que cal prioritzar urgentment. En el moment d'una interrupció espontània, al nostre cervell hi ha una gran quantitat d'informació volàtil que hem memoritzat per poder resoldre la tasca en què estem immersos. A mesura que es desvia el nostre focus d'atenció, es comença a esvair tota aquesta informació. Es diu que els costos del context switching són invisibles pel fet que molta gent no percep les interrupcions com un detriment del rendiment de la persona afectada. El cicle de vida d'una tasca que ha estat interrompuda es pot dividir en diferents fases. La primera és la fase de planificació. Durant aquesta fase es planifiquen aspectes relacionats amb l'estratègia o les eines amb què es durà a terme la tasca a desenvolupar. La segona fase és la fase d'acceleració. En aquest punt comença el desenvolupament. Podem detectar que algunes de les tecnologies que hem escollit poden no encaixar amb les necessitats de la tasca o simplement la documentació no és prou detallada. La tercera és la fase de creuer. És en aquest punt en què s'ha consolidat l'estratègia i els fonaments per resoldre la tasca, de manera que la velocitat de desenvolupament es manté constant. La quarta fase és la fase d'interrupció. Eventualment es produeix una interrupció imprevista, com una trucada o una demanda d'un company, o una interrupció prevista, com pot ser una reunió programada, la pausa del dinar o simplement la finalització de la jornada laboral. La cinquena fase és la fase de suspensió. En funció de la naturalesa de la interrupció, pot fer falta un curt període de temps per guardar i ordenar la feina feta fins al moment de la interrupció. La finalitat d'aquesta fase és facilitar la recuperació de l'estat de la tasca per quan calgui reemprendre-la. La sisena fase és la fase coneguda com la tasca secundària. Aquesta fase correspon al temps que cal dedicar a la interrupció. Una pausa, una reunió, l'atenció a un company o el desenvolupament d'una tasca d'un altre projecte. La setena fase és la fase de represa. Tal com el seu nom indica, consisteix a reprendre la tasca afectada per la interrupció. Tanmateix, en aquesta fase, en lloc de tornar a planificar la tasca des del principi, es tracta de recordar en quin punt havíem deixat la tasca. En algunes ocasions, fins i tot pot fer falta tornar a replanificar la tasca, i d'aquí sorgeix la importància de la fase de suspensió. La vuitena i darrera fase és la fase de finalització. En aquest punt, el desenvolupament finalitza i l'estat de la tasca passa a completada. En entorns de treball on de forma habitual freqüenta la interacció entre companys, clients o proveïdors, el context switching pot acabar sent un problema important per a algunes persones. Hi ha factors evidents que causen aquest escenari, com per exemple el fet de treballar amb massa projectes de diferent índole. Quan el volum de projectes creix, cal saber delegar responsabilitats a altres companys. Un altre factor és l'accés de reunions, sobretot si són innecessàries o si es poden evitar amb un correu electrònic.
Sovint, les interrupcions són produïdes eventualment per altres companys que pregunten per una informació o necessiten resoldre un dubte o directament per l'ús de males praxis en la gestió dels projectes, com és el cas del micromanagement. Moltes d'aquestes interrupcions es poden evitar utilitzant mitjans de comunicació asíncrons, com és el cas del correu electrònic. Hi ha altres tipus de microactivitats que realitzem de forma habitual davant de l'ordinador i que impliquen context switching amb un grau menor. Alguns exemples poden ser tenir moltes pestanyes obertes al navegador, estar present en molts grups de xat, tenir més d'una finestra oberta del nostre editor de codi o estar pendent de les eines corporatives de la nostra empresa per monitoritzar el nostre temps de treball. Per finalitzar aquest vídeo, explicaré un sistema que empro personalment per mitigar els efectes del context switching en el meu dia a dia. Durant els darrers anys faig ús diari de llibretes que, entre altres coses, complementen les eines de gestió de projectes de l'empresa, com Jira, Trello o Shortcut. Amb les llibretes elaboro una mena de diaris tècnics molt similars a un quadern d'enginyeria. I mantinc enregistrades, de forma seqüencial, cada una de les tasques i microtasques que he de realitzar per completar un projecte o una story d'una tasca èpica. Això em facilita l'accés a notes, conclusions o resultats i, el més important, em permet refrescar la memòria de les tasques que he completat, les que tinc pendents i d'aquelles que tinc pausades a causa d'una interrupció. I, en períodes de molta feina, la llibreta m'ajuda a recuperar les pèrdues de memòria ocasionades per l'estrès. A l'inici de la jornada laboral anoto el meu ordre del dia. La llargada de la llista ha de ser suficient per permetre'm finalitzar tota la feina durant la jornada. El nivell de granularitat de cada microtasca ha de ser l'equivalent a un còmit. Si la quantitat de feina que implica una microtasca suposa 2 o més còmits, aleshores cal refinar-la i dividir-la en més microtasques. La definició de cada microtasca finalitza amb una fletxa, de manera que quan completo el desenvolupament de la microtasca, al costat hi marco la paraula OK encerclada. Aquesta informació és especialment útil de cara a la daily meeting del dia següent. En el cas que es produeixi una interrupció eventual, incloc notes i informació addicional per facilitar la represa de la microtasca. Aquesta feina formaria part de la fase de suspensió. Aquestes notes poden ser, per exemple, unes conclusions, un objectiu, un nom de fitxer, un número de línia o la funció que estava manipulant en el moment de la interrupció. Les microtasques que apareixen en els quaderns poden ser de tipus ben diferents. Llistats de casos de test i corner cases per a la implementació de tests unitaris, graelles per al desenvolupament de tests d'exploració, definició dels membres de la classe que cal implementar, definició de models d'esquemes, diagrames d'arquitectura d'aplicacions, components d'interfícies gràfiques, arquitectures de microserveis i fins i tot els guions i diagrames per a videotutorials.